que és el castell de Gurb. Però hem d'entrar pel bosc encantat, un trosset, fins a agafar el PR, que és el blanc i groc que podeu veure senyalitzats en l'arbre que hi ha darrere meu. I res, vull dir, a veure com es dona la ruta. Vull dir, tenim un trosset fins a la creu i res, a veure, anem. Vinga, va, comencem. Ja tenim un altre, sí, castell de Gurb. Està aquí a prop de Vic. Res, una ruta molt maca. Pujar ha sigut una mica complicat, ja veurem la baixada, perquè és bastant pendent i pel mig del bosc, però res, molt bé, la veritat és que és molt maco. A dalt hi ha una taula amb els pobles, hi ha una senyera i res, tot genial. Darrere meu podeu veure la plana de Vic. I res, ara anem a descansar una miqueta, anem a menjar el bocata i res, a veure com es dona la baixada. Apa, fins després! Bé, ja tenim un altre, sí, el castell de Gurb, que és on és ja la creu. Res, ara estem en el bosc encantat. La ruta que hem fet ha sigut, hem començat per aquí, pel bosc encantat, i hem arribat fent tot aquest camí fins a arribar a dalt de la creu. Bé, la pujada ha sigut una mica complicadeta, és bastant pendent i pel mig del bosc, molt estret, molt arrel d'arbre, molta pedra, però bueno, bé, bastant bé. A dalt feia molt d'aire, amb la qual hem fet les fotos molt ràpids, i res, i hem baixat. I la baixada, bueno, hem trigat una miqueta més, ja sabeu, jo veig molt lenta, però ei, ja no em tiro el terra, amb la qual cosa, genial. Agafada de la mà a trossets amb el Xavi, perquè encara no tinc massa confiança en mi mateixa, però bé, vull dir, bastant bé, la veritat és que estic molt contenta, hem baixat en 20 minutets, amb la qual cosa, genial. Bueno, 20 minuts, la pendent, I res, hem passejat pel bosc encantat, una passada, hi ha dracs, hi està el David el Nomo, hi ha bruixes, hi ha guineus, bueno, hi ha de tot. La veritat és que és molt xulo, val molt la pena i res, vull dir, donem per acabada avui la ruta i ja està. Bye bye, fins al propésimo ruta!